La Generalitat ha acordat, amb l'Ajuntament de Benicarló, incorporar el Conservatori Municipal Mestre Feliu a la xarxa pública d'escoles de música. El Consell assumirà ara la seva gestió, de la qual s'havia fet càrrec el Consistori. Així ho ha anunciat el president de la Generalitat, Ximo Puig, en la seva visita al centre, emmarcada en el Seminari de Govern Hivern 2018, que acullen aquest cap de setmana les localitats de Benicarló i Vinaròs. És obvi que este conservatori té un abast comarcal, que a més la responsabilitat de l'ensenyament és de la Generalitat i que és la Generalitat qui fonamentalment ha de donar-li cobertura. Puig ha estat acompanyat del conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esport, Vicent Marsà, que ha qualificat el traspàs de reivindicació històrica i ha explicat que l'acord, a més, ajuda a la vertebració. La inclusió d'aquest conservatori a la xarxa autonòmica suposarà que el consistori alliberi recursos de les arques públiques, la imposició d'unes taxes per als alumnes, d'acord a les de la resta de la Generalitat, i l'accés d'aquest centre a la borsa de professors del govern autonòmic.